i ara us presentaré la resta de companys. El Pau, l'Oriol, la Nicole, el Jaume, el Marc, la Berta i l'Àlex. La contaminació atmosfèrica. La pregunta que ens vam fer és: per què des d'activitat a vegades no veiem el mar? I per donar resposta a la nostra pregunta inicial vam fer una hipòtesi. El Tibidabo està molt lluny del mar. Hi ha edificis molt alts. Hi ha molta contaminació atmosfèrica. A vegades els núvols tapen el mar. Hi ha molta boira, el fum de les fàbriques no ens deixa veure. Per donar resposta a la nostra pregunta inicial, vam participar en el projecte Paraire. És una activitat col·lectiva en la que participem alumnes, mestres, pares i mares de 20 escoles de Barcelona. Hem instal·lat 810 sensors per conèixer els nivells de NO2, diòxid de nitrogen, que hi ha al voltant de les escoles. I el diòxid de nitrogen és un gas que surt del tub d'escapament dels cotxes i és molt contaminant. Objectiu d'aquest projecte: mesurar la qualitat de l'aire de la nostra ciutat, enviar tubs al laboratori. Una vegada rebem els resultats, anem a l'Ajuntament i fem propostes de millora. Com ho fem amb la col·locació de 40 tubs? Comencem. Primer vam fer un mapa en el que van participar alumnes, famílies i mestres. Vam fer les adreces de cada llar properes a l'escola. Vam enganxar comets verds i negres, que els negres significaven punt de trànsit, i els verds punts de fons urbà. Vam ficar entre 3 de punts de trànsit i 7 de fons urbà. Punt de trànsit significa on estan més a prop dels cotxes, punts de fons urbà on són zones verdes. I així és com ens va quedar el plànol. Podeu veure els comets verds i negres. Indicacions de la posada dels tubs. Col·locació de 40 tubs. 33 de punts de trànsit i 7 de fons urbà. D'un tub a l'altre hi ha 100 metres i d'alçada hi ha 2 metres i mig. I una vegada que el tub està col·locat, traiem el tap de sota, que és de color blanc, perquè entri la contaminació. Que pugi la contaminació. Mesurem. Per fer 2 metres i mig hem tingut que agafar una corda, una cinta mètrica i una cula. Ens organitzem en grups, amb 6 grups. En març del 16 de febrer del 2018, posada dels sensors. Aquí podeu veure la Nicole posant-ho en el pati de l'escola de fons urbà i la Lua a l'entrada de l'escola posant-ho de punt de trànsit. Aquí podeu veure l'Altara i el seu grup posant un sensor al balcó de casa seva de punt de trànsit i el meu millor amic Marc en el parc de Joan Miró posant-un de fons urbà. Entre posada de tubs tenim temps per descansar. Passa el mes 16 de març del 2018, recollida dels sensors.
Aquí podeu veure el Gerard recollint un sensor de punt de trànsit i la Berta recollint un de punt. Aquí podeu veure el Fèlix en el parc del Trenet recollint un de fons urbà i l'Àlex recollint un de punt de trànsit. Resultats i recollida de dades dels punts d'interès propers a la nostra escola. De punts de fons urbà, que són 7 tot. La mitjana de punts de fons urbà és un 3,8. Tenint en compte que el valor 1 és una qualitat molt bona, el valor 2 és una qualitat bona, el valor 3 és una qualitat regular, el valor 4 és una qualitat pobra, el valor 5 és una qualitat molt pobra. I això vol dir que la qualitat de l'aire en punts de fons urbà es troba en una qualitat molt a prop d'una qualitat pobra. De punts de trànsit, que són 33 tubs, la mitjana de punts de trànsit és un 4,5. I això vol dir que la qualitat de l'aire en punt de trànsit es troba en una qualitat entre pobra i molt pobra. Resultats i recollida de dades del nostre districte, l'Eixample. El primer del nostre districte és de 52,38. Tenint en compte aquesta qualificació, que la qualitat molt bona des de 0 fins a 20, la qualitat bona des de 21 fins a 30, la qualitat regular des de 39 fins a 40, la qualitat pobra des de 41 fins a 55 i la qualitat molt pobra més de 55, això vol dir que la qualitat de l'aire de l'Eixample és pobra. Aquí podeu veure un mapa del districte de l'Eixample, amb els punts verds, grocs, vermells i taronges. Aquí podeu veure un mapa dels 10 districtes de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona vam entregar les dades i vam pensar propostes de millora. Aquí podem veure la nostra classe a l'Ajuntament. Propostes de millora. Aquí podem veure l'Autaro i la Mar dient les propostes a l'Ajuntament. Les nostres propostes. Millorar el transport públic, canviar els vehicles de combustió per vehicles elèctrics, anar més en bicicleta, fer els trajectes a peu, crear més espais verds, parcs i jardins i traslladar les fàbriques fora de la nostra ciutat. Conclusió final. Després d'haver participat en el projecte Paraire i d'haver mesurat la qualitat de la nostra ciutat, podem donar resposta a la nostra hipòtesi, a la nostra pregunta inicial. Per què des d'activitat a vegades no veiem el mar i donar validesa a una de les nostres hipòtesis, perquè hi ha molta contaminació atmosfèrica a Barcelona. Les llaunes i les llaunes de l'Escola Joan Miró de Barcelona ja ho tenen tot a punt. Avui necessiten la col·laboració dels pares i mares per instal·lar aquests tubets a l'escola i als carrers del voltant. Però un moment, per què serveixen aquests tubs? Són uns sensors per mesurar la qualitat de l'aire de Barcelona. El tub el fiquem en una farola de 2,5 metres, traiem el tap de la part de baix i entra l'aire. El portem a un laboratori i un científic mira per la contaminació de l'aire de Barcelona. 20
escoles més de tot Barcelona estan participant en aquest projecte que, com ens explica un dels científics que hi participen, és molt important. Recollir dades de 800 punts diferents al mateix temps, i així podrem comparar. Ara mateix, però, què en sabem de la qualitat de l'aire de la ciutat? I el poc que se sap és que els nivells de contaminació en bona part de Barcelona són molt alts, més alts del que voldríem, més alts del que hauríem tots de desitjar. Els alumnes de segon de la Joan Miró tenen algunes idees que ens poden ajudar a no contaminar tant. Anar a caminar, anar amb bicicleta i en coses que no contaminen. Anar amb globus o amb vehicles elèctrics o amb bicicleta. Cartells que diguin no contaminar la ciutat. Quan es recollin aquestes dades, les escoles també treballaran amb els resultats i vosaltres aneu pensant idees perquè la qualitat de l'aire és cosa de tots. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat la nostra intervenció. Adéu.